Hola. Vosaltres coneixeu la història de quan Sant Jordi es va posar malalt? No? A veure, vosaltres segurament ja sabeu que Sant Jordi tenia una escola per ensenyar a tots els cavallers a cuidar dels dracs. Però és que resulta que un dia Sant Jordi es va posar molt malalt. I és que les pandèmies no són una cosa només actualment. A l'edat mitjana ja hi havia pandèmies com les del coronavirus. Doncs resulta que ningú sabia què li passava al pobre cavaller Sant Jordi, que tot el dia li feia mal la panxa, estornudava, li feien mal les orelles, tenia mal de cap i un munt de mals que ningú sabia solucionar. Per això, els seus alumnes, els cavallers de la seva escola, van posar un anunci al diari més ferotge de tota la contrada, al Correu de les Feres, i van anunciar que Sant Jordi estava malalt. No va trigar ni un dia a fer-se una cua de metgesses preparades per trobar la solució per curar el cavaller Sant Jordi. Bona tarda! Hola, bona tarda. Encantat! Soc la Clara Rissa, la doctora de Rússia. Encantat. Aixequi, senyor Sant Jordi. A veure, he vingut perquè m'han dit, he vist un anunci al diari, i m'han dit que vostè es trobava fatal. Però fatal. Què li fa mal? Fa mal la panxa. Què més li fa mal? Ai, Oh la la, mare meva. Perdoni. A veure, està molt malament. Vostè es troba fatal. Anem a fer una prova, una exploració física. A veure, sisplau, Sant Jordi. Aixequi... Oi, quin escàndol. A veure, sisplau, Sant Jordi. Aixequi les mans cap a dalt. Les mans cap a dalt? Ja ho estic fent. Oi, està fatal. A veure, una altra cosa. A veure, sisplau, segueixi el meu dit, sí? D'acord? A veure, mirri el dit cap a la dreta. Oh la, està fatal. A veure, canviem de direcció. Oh la, està fatal. A veure, cap a la dreta. Oh, està gravíssim. És greu, doctora. Gravíssim, no ho havia vist mai, això. Però tranquil, jo tinc la solució. L'he portat expressament de Rússia. Ara el porto. A veure, mirri. La solució és la acupuntura. Acupuntura. Vostè pot obrir totes les capes, tots els braços, perfecte. I jo li clavaré aquestes agulles li clavaré a totes les parts del cos, d'acord? Però les agulles fan por. No. Us fan por les agulles a vosaltres, a mi sí. Tranquil, que tot estarà solucionat. Vinga, prepari-s'hi, sí? 3, 2, 1, primera punció. Ai! Molt bé, perfecte, vaig a punxar la segona. 1, 2, 3, segona punció. Ui! Perfecte. 1, 2, 3, tercera punció, al cul. Ui! Perfecte. 1, 2, 3, la quarta punció. L'orella, perfecte. 1, 2, 3, la cinquena punció. Oh! Perfecte. 1, 2, 3, la sisena punció. Aquesta és molt important. Ai, no se li aguanta aquí el llavi. Oh! Perfecte. I Segur que això és una bona solució. exactament. Ara vostè es quedis aquí ja pot seure, segui i descansi uns dies i ja veurà que demà es trobarà com a nou, Jo ja marxo, sí? Encantat, senyor. Millor, senyor Sant Jordi. Però sabeu què? Que porto un mal de llavi terrible. A Sant Jordi això no el va curar. Seguia tan malalt com sempre. Escolteu, em queda alguna pinça al cul? No, va, d'acord, sí? Aquí? Ui, sí. Aquí me'n queda una. Doncs resulta que aquella doctora no va trobar la solució, però no patiu, perquè n'hi havia moltíssimes. Sant Jordi seguia... Ai, mal de cap, Hola, buonasera, enchanté, Carola della City, enchanté, Carola Città per les amici. Carola Città? Carola Città, cantate. Però... ¿Qué tal? ¿Qué pasa? ¿Qué le pasa? ¿Ma cosa le pasa? Yo soy Carola della Città, della Italia, della bella Italia, della Roma. Doncs miri, A veure. em feia mal la panxa,
em feia mal al cap i ara també em fa mal al llavi. Hola. La doctora m'ha posat una pinça al llavi. Hola, Laira, russa! Sí. Hola, russa, molto pericolosa, molto pericolosa. A veure, anem a fer una explorazione verbal, d'acord? Mire, a veure, pot repetir la paraula croqueta? Croqueta. Concreta! Oh là là! Lapsus en l'hora de parlar. A veure, croqueta. Croqueta. Concreta! Ui, està molt malament, fatal, fatal. A veure, una altra cosa, a veure, quin dia és el dia del seu sant? Senyor Jordi, cavaller Jordi, quin és el dia del seu sant? El 19 de març. Oh là là, té lapsus mental, això és catastròfic, està molt malament, però tranquil, perquè jo tinc la solució, li porto una solució des de Roma. Miri, serà l'aigua freda, aqua fria, aqua freda, sí? Aqua freda. Aqua freda, mira, li he portat des de la Fontana di Trevi, una cassola d'aigua freda, d'acord? Llavors vostè... Però jo crec que ja em vaig sentint com millor, No, és aigua freda, aigua congelada, amb una miqueta de monedes, d'acord? Ja. Llavors vostè ara estiris aquí, tranquil, i jo a la de 3 li tiraré No l'aigua la podríem freda. passar una miqueta per l'olla? Allò, bullir-la... Ha de ser aigua congelada, si no, no funciona, sí? A veure, 1, 2 i 3. Però senyor Sant Jordi, vingui cap aquí, M'agrada l'aigua freda! Hola, tranquil·liti, estiris, acord, relax, respiri, inspiri. Molt bé, ja està preparat. 1, 2, expiri. Oh la la, està molt malament, està fatal, fatal. A veure, 1, 2 i 3, aigua freda! Està molt freda! I sabeu què? Que a part d'un bon refredat, a més d'aquella malaltia que tenia, aquella aigua freda de la doctora Carla de la Chità no el va ajudar gens en absolut. Ja començava a estar desesperat pensant que no trobaria una solució. Va provar una mica amb els metges locals, a veure si l'entenien una miqueta més, ja que la gent d'allà potser... Hola, bona tarda! Soc la doctora, sí, l'Adriana Panés. Hola. Adriana Panés, encantada, Adriana Panés, doctora aquí local. Escolti'm, què, mare meva, està ben malament vostè, no té força, Doncs miri... A veure, què li passa? Doncs jo tenia mal de panxa, tenia mal de cap, però és que ara a més tinc mal de llavi i un constipat, perquè clar, m'han tirat aigua freda. Has de fatal, calli, mare meva, parla més que les meves cabres. A veure, escolti'm, vostè, què sopa per la nit, què sopa? Què menja vostè? A veure, què menja? Ahir vaig sopar ganxitos i una pepsi-cola. Mare meva, clar que està malalt vostè perquè no té proteïnes! Què? No té proteïnes, mare! Proteïnes? Clar! És greu, doctora? És gravíssim! Ha de menjar de manera saludable! No pot ser això! Mira, sort que jo he vingut aquí amb el meu carromato. Ara, espera, que et porto unes coses, mira. El que has de fer, abans d'anar a dormir, a l'hora de dinar, a l'hora d'esmorzar, has de menjar productes de la terra! Has de menjar productes de la terra! Productes de la terra! Sí, tomàquets, maduixes, pebrots... He de menjar terra? No, productes que siguin bons, que siguin saludables, que et donin proteïnes i que et facin estar ben fort. Exactament, tu el que has de fer és menjar i seguir una dieta més saludable. I ja veuràs com d'aquí 2 o 3 dies ja et trobaràs millor. Tu ja veuràs, queda't aquí, deixa els meus productes de la terra ben saludables, que estan molt bons, sí, queda't aquí i ja veuràs com d'aquí uns dies et trobaràs millor. Vinga, a passeau! De bones les maduixes. I sabeu què? Que Sant Jordi va començar a menjar i a atipar-se, i finalment Sant Jordi tenia un bon mal de panxa, tenia un bon constipat i un mal de llavis. No havien pogut trobar la solució. I sabeu què? Que tots els alumnes de la seva escola estaven molt preocupats. Aquells cavallers necessitaven que Sant Jordi els ensenyés a cuidar els dracs.
Així que, com si fossin els cavallers de la taula rodona, van decidir que cada un aniria en una direcció diferent, cavalcant, i que no descansarien ni dormirien fins que trobessin la solució, el remei per a aquella estranya malaltia del cavaller Sant Jordi. L'alumne que més s'estimava Sant Jordi, que era el cavaller Pere, no va descansar durant 3 dies i 3 nits cavalcant. Ajudeu-me tots, agafeu les mans, poseu-les sobre les cuixes i comencem a fer tots com si fóssim el cavall del cavaller Pere. Tots, cloc, cloc, al pas, cloc, cloc, cloc. Ara trotem una mica, cloc, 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 i ara galopant, cloc, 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 cloc. 3 dies i 3 nits fins que, després de recórrer valls i muntanyes, va arribar a un bosc. I en aquell bosc hi havia una clariana, i en aquella clariana hi havia una casa. Va baixar del seu cavall i va veure que la porta estava mig oberta i va decidir que entraria. Va fer... I sabeu què va notar només entrar allà dintre? Una pudor! Una pudor que feia! Era insuportable! Tapant-se el nas, va detectar d'on venia aquella pudor. A dintre de la casa hi havia una bruixa, petita, arrugada, en una mena de cadira podrida, que li queia el moc, i el moc, al caure, s'ajuntava amb la saliva, i juntes feien una massa pudenta. Però clar, va pensar, què, li pregunto o no li pregunto? I va dir, no, passo d'això. I quan ja marxava, la bruixa... T'estava esperant! No, crec que ens hem equivocat, perdoni, m'he confós de casa. Vine cap aquí, vine! Tu ets en Pere, ja et conec jo! Com ho saps, tu, això? Que guapo, que formós! Però com ho saps, tu, això? Perquè tu ets l'amic del cavaller Sant Jordi, que ja ho sé, jo que està malalt! Ho sé, perquè ho he vist a les meves cartes! Ai, el Sant Jordi està molt malalt, jo ja sé què li passa, Ah, sí? Sí. Té dragonatitis aguda! Clar, quan el cavaller Pere anava sentint que aquella bruixa sabia molt de la malaltia del cavaller Sant Jordi, evidentment es va quedar a escoltar-la. I dragonitis aguda, i com dius que se soluciona això? La dragonitis aguda 19 té exactament. És molt perillosa i només té una solució. Ah, sí? Sí, la solució és... No te la puc dir. Per què no? Digue-me-la, per favor, t'ho suplico. Vols que te la digui? Li suplico, sisplau, senyora bruixa. Mira, d'acord, te la diré perquè m'has fet molta pena, però mira, l'única solució és anar al drac Umomo. Heu d'anar al drac Umomo, que està a la muntanya més alta de l'Àfrica. Saps quina és? Sí, clar, el Kilimanjaro, això ho sap tothom. Exactament. I a aquest drac Umomo li heu d'agafar una llàgrima d'aquest drac. I després que Sant Jordi se la begui d'un glop i ja estarà curat tot. Ja està? I ja estarà tot solucionat. Moltes gràcies! Li faria un petó si no fos perquè em fa tant de fàstic. Mira que li porto per a vostè. Miri. Moltes gràcies, així podré dibuixar bruixes pudents atrapades i tancades amb una gàbia. M'encanten els colors. I amb aquell pot de colors la bruixa va estar encantadíssima, feliç, i va marxar a dibuixar bruixes que es menjaven... Sí, bruixes que es menjaven dracs, i dracs que es menjaven bruixes, i cavallers que cuinaven, i aquestes coses estranyes dels contes. El cavaller Pere pensava que la solució era molt fàcil, només havia de pujar dalt de tot el Kilimanjaro i treure-li una llàgrima en aquell drac. El que no sabia el cavaller Pere és que aquell drac no havia plorat mai en tota la seva existència. I mira que els dracs viuen anys i anys, mai ningú l'havia vist plorar. Però ell no es va cansar pensant en el seu
mestre, el cavaller Sant Jordi. Així que el Pere va pujar la muntanya del Kilimanjaro i a l'arribada de tot de la muntanya va veure aquell drac. Hola, mira, és que vinc a buscar-te una llàgrima, que podries plorar una mica, per favor. Però aquell drac no volia plorar. I el cavaller Pere va pensar, què puc fer per fer-lo plorar? Què faríeu vosaltres? Si us acut alguna cosa, què faríeu per fer plorar un drac? Aviam. Què dieu? Fer-li pessigolles, sí, però potser es mourà massa i em tombaria, no? Què podria fer? No, fer-li mal, jo no. El cavaller Sant Jordi no permetria mai que li fes mal als dracs. Ja ho tenia. Així que el cavaller Pere va decidir explicar-li una història molt bonica amb un final molt trist. I li va explicar aquella història, la del cavaller Sant Jordi que estava malalt. El cavaller Sant Jordi que sempre s'havia cuidat de tractar bé els dracs. I que ara aquell drac no volia plorar pel cavaller Sant Jordi. I mentre el Pere li explicava aquella història tan trista al drac, el drac començava a plorar. I se li va dibuixar un principi de llàgrima. I aquella llàgrima va començar a regalimar per la galta del drac. I el cavaller Pere, al veure que aquella llàgrima queia, deia, ja ho tinc. Va treure un pot i va intentar que aquella llàgrima caigués dintre el pot, i quan la tenia va tancar bé aquell pot i va marxar galopant en el seu cavall fins a l'escola de cuidar dracs on vivia el cavaller Sant Jordi. El cavaller Sant Jordi seguia malalt. Ai! Cap dels meus cavallers m'ha trobat la solució. Què faré ara? Què faré? És el meu dia. Avui és Sant Jordi, 23 d'abril, i estic a mi casa tancat. Bé, li direu, com tots nosaltres, no? Però bé, això ell no ho sabia ben bé. Així que va arribar el cavaller Pere amb aquella solució i li va dir, Sant Jordi, tinc el remei per la teva malaltia. Agafa aquesta llàgrima i beu-te-la tota. Així que Sant Jordi va agafar aquell pot i va començar a fer gluc, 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 gluc. Es va veure tota la llàgrima del drac i de cop i volta li van agafar unes energies. Es va recuperar de cop i volta. No li feia mal al llavi, no tenia cap refredat, no tenia mal de panxa ni mal de cap. Se sentia amb forces per seguir cuidant els dracs, per seguir fent la seva feina i ser el cavaller més famós de tots. Per fi tothom podria celebrar Sant Jordi. I sabeu què? Que de la mateixa manera que Sant Jordi, gràcies al cavaller Pere i a totes les metgesses, van descobrir el remei de la seva malaltia, els vivint del cuento estem segurs que d'aquí poc trobarem la solució pel coronavirus i també tots podrem sortir al carrer a celebrar aquest dia que ens agrada tant, que és el dia més bonic dels cuentistes, que és el dia de Sant Jordi. Així que molt bon Sant Jordi per tots i totes, escoltacontes confinats. I si sou dels afortunats que esteu esperant a veure si sou els guanyadors del concurs de contes que vam fer la setmana passada, quedeu-vos perquè d'aquí molt poca estona començarem a l'Instagram Live el sorteig del nostre conte. Moltes gràcies i bon Sant Jordi per tothom!